Acció! Què vols dir que l'heu perdut? Es va esverar la dona. Hi era, i de com no hi era? Va comentar l'Albert, incapaç de donar cap més explicació. Els del club ens vam quedar de pedra. Com que l'Enric no apareixia? Què hi havia passat? L'Albert va explicar que havien pujat tots junts i que tot havia anat com la seda. Després, un dels nanos li va anar a dir que no trobaven l'Enric, que teòricament baixava esquiant darrere d'ells, però quan van arribar a la zona plana, no hi era. No trigarà gaire a fer-se fosc. Aleshores, si l'Enric no apareix, tindrem un problema. Cap dels nostres companys no sabia res de la malaltia. L'Àlex es va posar fet una fúria contra els profes, i en Tom, també alterat, va dir que havien comès una negligència. La resta del grup, però, va trobar d'allò més normal que mitjà hagués fet una de les seves bajanades i no es va mostrar gens preocupats. Per culpa d'aquest burro ens haurem de quedar aquí més estona. Estic pelat de fred, es va queixar un. Jo estic rebentada. Vull anar a l'hotel a descansar, va dir una altra. Ens vam reunir a l'entrada del bar, que aquell dia va fer la funció de cistella. Tot al voltant eren gruixos de neu. Sobre el terra, sobre les baranes, sobre els esglaons, sobre els vehicles, sobre els cossos d'esquiadors que entraven i sortien sense parar. Ens havíem quedat muts. Cap de nosaltres tenia ganes de dir res. Tallem!